Dimecres intens d'hoquei patins amb la disputa íntegra de la 25a jornada de l'Hoquei Lliga amb horaris unificats a partir de les 9 del vespre. Una jornada que pot ser clau pel desenllaç final de la fase regular. Els 7 primers classificats de l'Hoquei Lliga ja tenen el bitllet assegurat pel play-off pel títol. Barça, Liceo i Noia no perdran ni guanyaran cap posició. El Reus se situa quart, seguit del Calafell i del Lleida, tres equips que lluitaran en els dos partits que queden per aconseguir la quarta plaça de la classificació. Una posició que et permet jugar els quarts de final del play-off amb el factor pista a favor. Per aquest motiu, el Reus-Calafell d'aquest dimecres és determinant. Qui tampoc té res en joc és l'Alcoi, setè en l'any del seu retorn a l'elit de l'hoquei estatal. Un cop passat l'Alcoi, la part baixa de la classificació bull. El Caldes ho té tot de cara per ocupar la darrera plaça del play-off, però Voltregà i Igualada mantenen opcions de lluitar pel títol. Els tres equips estan salvats del descens directe. El Girona i el Palafrugell jugarien el play-out per no baixar de l'hoquei Lliga Plata, mentre que el Manlleu i l'Alcobendas baixarien directament de categoria. Quatre equips que volen evitar el descens directe sigui com sigui. De fet, l'Alcobendas Palafrugell d'aquest dimecres serà clau pel desenllaç del descens. Per tant, tres equips lluitaran per la quarta posició, tres més ho faran per entrar al play-off i quatre per no baixar de categoria. Així doncs, el desenllaç de l'hoquei Lliga es decidirà en 100 minuts.